Comencem amb la dreta, rock step de costat, cap a la mitja volta dreta, 7, 8, rock, mitja a la dreta, estomap esquerra, rock esquerra, giro l'esquerra en pausa, giro, punta mitja esquerra, un quart esquerra, pas llarg, slide, dues puntes amb l'esquerra, wave esquerra, 2, 3 creuant per sobre, rock quart, a l'esquerra i pas hold, caminem, dreta, esquerra, estomap, esquerra, junto, rock enrere amb la dreta, bany a la dreta, bany, 2, 3 escap, bany esquerra amb hook mitja, bany, 2, mitja dreta amb hook, bany dreta, bany, 2, 3 escap, ronde quart a l'esquerra, talons amb la dreta i amb l'esquerra, punta mitja rock a l'esquerra, punta mitja dreta, rock enrere, i ara 3 quarts, puny, 3 quarts i pas, lock, pas amb l'esquerra, estomap, dreta, per començar, rock costat. Rock dreta, 7, 8, 1, 2, 3, 4, esquerra, 5, 6, 7, hold 8, giro, 1, 2, 3, 4, quart, 5, 6, 7, 8, wave, 1, 2, 3, 4, quart, 5, 6, mitja, 7, 8, camino, 2, 3, 4, 5, 6, rock, 7, 8, dreta, 1, 2, 3, 4, esquerra, 5, 6, 7, 8, bany, 1, 2, 3, 4, quart, 5, 6, 7, 8, atenció, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rock step mitja, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 7, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64. 6, 7, 8, rock, mitja, dreta, estomap, rock, mitja, esquerra en pausa, girem, punta mitja, quart, slide, dues puntes creuant, wave, cap a l'esquerra, rock, quart esquerra, mitja pausa, camino, 2, 3, esquerra, estomap, rock amb la dreta, bany, cap a la dreta, esquerra, mitja, dreta amb hook, bany cap a la dreta, ronde quart esquerra amb taló dret, taló esquerra, giro esquerra, punta mitja i rock, giro dreta, punta mitja, rock, giro esquerra, 3 quarts, punta 3 quarts i pas, lock, pas, estómac. 5, 6, 7, 8, rock, mitja dreta, rock, mitja esquerra en pausa, punta mitja, quart, slide, dues puntes creuant, wave cap a l'esquerra, rock, quart, mitja esquerra, caminem, dreta, esquerra, junto en rock, bany cap a la dreta, esquerra, mitja dreta amb hook, bany cap a la dreta, ronde quart esquerra amb talons. Giro esquerra, punta mitja, rock, giro dreta, punta mitja, rock, 3 quarts i pas, lock, segona paret, el rock step i mitja, punta mitja, quart, slide, dues puntes creuant, wave cap a l'esquerra, rock, quart, mitja, camino, 2, 3, esquerra, el rock amb la dreta, escaf, esquerra, mitja, dreta amb hook, bany cap a la dreta, ronde quart, talons, giro esquerra, punta mitja, rock, giro dreta, punta mitja, 3 quarts esquerra, punta i pas, lock, pas. A la meitat del ball, que és en el rock step, sí? Camino, 2, 3, esquerra, junto, rock, step, aquí en restart, sí? En farem 2 restarts d'aquests de 32 a les 6 i un aquí a les 12, vale? On està el primer restart de 32 temps? A la segona paret. Per tant, comencem la primera aquí i a la segona paret fem fins la meitat, que serà fins al rock step, i vindrà el restart tercera paret. Anem a fer segona paret amb el primer restart de 32 temps. Som-hi, rock mitja dreta, 5, 6, 7 i 8, rock, mitja dreta, rock, mitja esquerra, hold, punta mitja, quart, slide, dues puntes, wave cap a l'esquerra, rock, quart, mitja, camino, 2, 3, atenció al rock, restart, rock, mitja, faríem tercera. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. La tercera la comencem en allà perquè venim del primer restart de la segona rock step. Comencem
la tercera. A la tercera estem fent els puntes mitges. Punta mitja roc, i hem de modificar la segona punta mitja roc per quedar-nos un altre cop a les 6 fent un pas amb l'esquerra, un quart de volta a la dreta i un hook enrere dreta per poder començar la quarta paret, que és on vindrà l'altra resta del roc. Comencem tercera, restart modificat, 5, 6, 7 i 8, roc mitja dreta, roc mitja esquerra, punta mitja, quart slide, punta, wave cap a l'esquerra, roc, quart camino, pas, esquerra, seguim amb dret, bany 2, 3, bany mitja hook i atenció, al quart de volta taló, un punta mitja, modifico, quart, hook, restart i mitja, roc i mitja. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, però, step, 1, 2. Venim del quart restart, cinquena sencera, que l'acabem aquí. I ara ens ve la sisena, que serà l'altre restart del rock step, de la meitat, que és l'únic que ens queda a les 12. Anem a fer-ho. Sisena paret, restart de 32, rock step. Som-hi, rock mitja dreta. 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. La vuitena l'acabem amb els 3 quarts i pas, lock, pas. A poder ser, no juntem aquí, perquè el que hem de fer ara és el tac últim, que serà un kick davant amb la dreta, o si la veu fer dalt com el Pol, kick, creuem per sobre i a poc girem mitja volta cap a la nostra esquerra, amb holds, i comencem el ball, rock mitja dreta. 5, 6, 7, 8, roc, mitja dreta, roc, mitja esquerra, punta mitja, quarta slide, punta, wave cap a l'esquerra, roc, quart camino, dreta, esquerra, junto el roc, bany cap a la dreta, esquerra, mitja amb hook, bany cap a la dreta, taló, punta mitja roc, i aquí, punta i pas, lock al tac, kick, creuem, girem. Comença el ball, rock, step i mitja. Després del rock, step, que és a la meitat dels 32, ens ve un bany, no? Bany a la dreta, no fem el bany a l'esquerra, mitja, sinó que ja acabem. Venim del rock, fem bany, dreta, 2, 3, escap, pas esquerra a l'esquerra, llarg, i slide dreta per acabar. S'acaba així. Rock, mitja col, punta, quart slide, wave, 2, 3, rock, mitja esquerra, caminem, 2, 3, esquerra, rock, bany, dreta, esquerra, mitja dreta, puc, bany, 2, 3, ronde, quart taló, punta mitja rock, 3 quarts, i pas, lock segona, rock, mitja dreta, rock, mitja esquerra, punta mitja, pas, slide, wave, 2, 3, rock, mitja, camino, tensió, primer restart, i som-hi tercera, rock, giro, punta, quart, slide, punta, wave, 3, 3, rock, quart, mitja, caminem, 2, 3, esquerra, seguim mai, dreta, esquerra, mitja, dreta, puc, mai, 2, 3, ronde quart, taló, punta, mitja, modifiquem, restart, quarta paret, rock, mitja, comença instrumental, pas, slide, puntes, wave, fins a 32, camino, 2, 3, esquerra, restart sencera, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sisena. Freestyle, 32. Pas slide. Wait. Drop, mig camino. Versió. Freestyle. Dos que no passa res. Punta, punta, quart slide. Wait. Quart mig camino. Esquerra, rock, baix, dreta. Esquerra, mitja punt. Baix, dreta, ron de quart, taló. Taló. Punta mitja rock. Punta mitja rock. 3, 5, 8ena. Rock mitja. Rock mitja. Punta mitja, mitja, quart, slide. Wait. Quart, mitja camino. Pas, pas, pas. Esquerra, rock, step, baix, dreta. Esquerra, mitja punt. Dreta. Ron de quart. Taló. Taló. Punta mitja rock. Punta mitja rock. 3, i atenció al tac. Quit. Creuem, girem. Començarem. Rock. Punta. Slide. Punta. Wait. Rock, quart camino. Esquerra, baix, dreta. Esquerra, mitja punt. Dreta. Ron de quart, taló. Taló. Punta mitja rock. Punta mitja rock. 3, 4, 5. Vinga, acabem. Rock. Rock. Giro. Punta. El wave. I acabem. Pas, pas, pas. Esquerra. Rock. El bany. 2, 3. Pas, slide. Jack Brown. Brownie. Paul Ryan.